El Col·legi Residència Pibe de Tona ha començat la celebració dels seus 60 anys i com a primer acte d'aquest aniversari, el passat diumenge, dia 11 de març, el Pibe va organitzar una jornada de portes obertes amb un matí lúdic de jocs i activitats, que va acabar amb un dinar de germanor on pares, mestres i alumnes van poder gaudir de la celebració i compartir la cloenda d'aquest dia especial. El Pibe de Tona és una escola residència, que vol dir que tenim alumnes residents de dilluns a divendres d'arreu de Catalunya, però també tenim alumnes que van des dels 3 anys fins a segon de batxillerat. Una major part dels alumnes, o una part important dels alumnes, són alumnes de comarca o del territori. Sí que hi ha, ja dic, una part, un terç o una mica més d'alumnes residents. Però si no tinguéssim la residència seria una escola com qualsevol, una escola amb totes les línies, des d'infantil fins a batxillerat. Nosaltres som una escola petita, a diferència d'altres escoles, perquè som una escola d'una línia, normalment amb tots els cursos, i algun curs que sí que són 2 línies, però l'habitual és tenir una línia. Això vol dir que normalment són grups de 12, 15... El nostre número màxim pot arribar a 20, perquè tampoc no volem treballar més de 20, però l'habitual és que els grups vagin de 10 a 17, més o menys, seria l'habitual. Hi ha anys que canvia, però són grups petits i això ens permet poder donar una atenció més particular o individualitzada als alumnes. El Pibe compleix aquest any 60 anys, 60 anys al servei de l'ensenyament, evolucionant i reinventant-se per aconseguir els millors resultats, oferint grups reduïts i una atenció personalitzada i apostant per la formació en valors i pels idiomes amb un nou projecte d'anglès pel proper curs. Ara, al mes de març, el Pibe tindrà les portes obertes per totes les famílies que vulguin conèixer les seves instal·lacions i projecte educatiu. I el seu equip estarà disposat a respondre totes les preguntes que tinguin els pares dels futurs alumnes per ajudar-los a escollir l'opció que considerin millor.